Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. He sentit una frase d'un conegut que m'ha deixat així com parat, perquè parlaven de política dos i ell deia és que jo no entenc pas aquesta gent que es diuen espirituals i que voten en aquest o voten en aquell, amb lo podrit que està tot, no tindrien que rebaixar-se tant. Era una mica pedant, no?, el que deia, però bueno, li he tingut que parar els peus i dir-li, escolta, no, vas molt equivocat, L'espiritual no està en contra de votar, no està en contra de posar-se en política. Una altra cosa és que tu vegis com a exemple els polítics que tenim, que tinc que donar la raó que d'espirituals no en tenen gaire, ¿vale? La majoria, bueno, de fet encara no he vist a ningú dintre dels polítics normals que són coneguts que sigui mínimament de tipus que podríem qualificar espiritual, ¿vale? No, vale. Però una cosa són els polítics i l'altra és que l'espiritualitat està en contradicció amb la política. La política ben feta, la política en general, ¿vale? Ben feta, normal, la que tindria que ser, és la manera d'organitzar la societat perquè funcioni el millor. Punt. Bàsicament seria això. I com que no tothom pot dedicar-se a fer-ho, es delega aquesta funció en els que anomenem polítics. Evidentment, tal com la societat que està espatllada totalment, en general, me refereixo que la majoria de les persones el que volen no té res a veure amb l'espiritualitat ni amb el millor bé pels altres, per tothom, inclòs els altres, evidentment, sinó solament amb ells. Els que surten d'aquí i que van a la política, que es fan polítics, segueixen tinguent aquesta mateixa ambició, diners per mi i passar-m'ho bé jo i els meus, punto. I aprofito aquest sistema per fer diners com podrien aprofitar a fer-se empresaris o una altra cosa. Aleshores, és evident que això no funciona bé, però això no significa que nosaltres no puguem o no haguem de fer-ho, d'intentar, com a mínim amb el vot o amb el que podem, cuidado, perquè hi ha moltes maneres, activistes, no activistes, hi ha moltes maneres, cada una ha de trobar la seva, però posar-se en política en el sentit d'intentar fer que millori el món, ho hem de fer-ho. L'espiritual, precisament, és la persona espiritual és la que es dedica a això, a intentar ajudar que el món sigui millor. I la política és una de les maneres de fer-ho. Per tant, pot haver-hi una persona espiritual que es dediqui en política. Sí. Suposo que més d'una comença així. Una altra cosa és després si el deixen pujar gaire o si no s'acaba espatllant. Això ja és una altra història. Però la frase de la política no és espiritual o ser una persona espiritual no es posa en política és mentida. ¿Vale? Que li quedi clar a aquesta persona que ho deia, si és que m'escolta. Jo ja li vaig dir una mica, però vaig ser molt diplomàtic per no ofendre-la, perquè vaig veure com anava, no? Però bé, ja ho sabeu, participeu en política de la manera que sapigueu i això sí, no fent com fa tothom, buscant pur i simplement el propi benefici, sinó el benefici per la major part de la humanitat, d'acord? Si teniu dubtes, en els comentaris, i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.